Hola a tothom, doncs com heu vist en el títol, avui us porto vídeo de moda volta. Jo sóc aquest nan de 1,72 m i esquerrà, com estic retocant ara mateix. Com que sortia amb uns pantalons de color rosa forma preliminar, he decidit que no, que el que faré serà jugar amb samarreta rosa com amb el meu equip dels divendres. Sí, jo jugo a futbol, patxangues divendres, vale? I en canvi els pantalons me'ls posaré negres, així una mica romangats. I res, aquesta és la meva plantilla inicial, que els he vestit de conjunt abans del primer partit. Per si algú s'ho pregunta, evidentment, el meu equip és Drulik MQ, el jugador que heu vist abans era Drulik, i l'escut que heu vist de fons segon, és l'escut del meu equip, vale? Aquí són tots els escuts del joc, tots em semblaven horriblement lletjos, els que m'havien de semblar guapos, i toflames i tal, em semblaven horrorosos, així que he triat el pitjor. Efectivament, he triat aquest conillet, jeje. M'encanta. I la pista, doncs, evidentment, Barcelona, perquè són de Barcelona, no? Doncs ja està. Per començar, he triat un torneig eliminatori en dificultat classe mundial, és la segona més alta perquè no sabia com seria difícil i ja veureu en el títol, ho he dit molt clar, és impossible marcar. O sigui, és que és puto impossible, de veritat. O sigui, aquest mode és molt pitjor que el mode online. Jo no jugo al mode online per no enfadar-me amb el món, perquè els servidors són una merda i és... Doncs això és pitjor encara, o sigui, jo no sé quants vídeos aguantaré fent aquesta merda abans d'un atac psicòpata, perquè és... per què això no acaba a gol? Hòstia puta, xuta! És horrorós, de veritat, és horrorós. En fi, com heu vist, són parts de 3 minuts reals, en queden ja només 2, i aquí provo el primer xut de molts amb Drulik i acaba a fora. Ara són ells els winners que amenacen amb un xut al pal, em vaig cagar una mica, i el contracop acaba amb una nova jugada per part meva, que no sé què collons fotre aquí, doncs... és que és molt complicat, perquè encara tinc una merda de només 3 skills i 1 de pierna mala, o sigui, 1 de cama dolenta, i bàsicament l'he d'anar passant d'una banda a l'altra intentant trobar un forat per xutar, vale? Llavors aquí la tinc amb Drulik i faig aquí un super mega hiper regateig, acabo arribant a la línia de fons, faig un... No volia centrar tan enrere, em fot dels nervis, de veritat. Xuta allà, hòstia, xuta i calla, saps? Pum! Doncs apa, fora. És impossible marcar, de veritat. Aquí, quan només queden 25 segons, tinc una altra oportunitat amb Drulik, però el xut surt a fora, i quan només queden 4 segons per arribar al descans, xuto abans que piti el final i també surt a fora, i ara ja estem a la segona part, queden 2 minuts i mig, me la regalen, i hola, per què això no acaba a gol, saps? Pilota al pal. És que, de veritat, aquí també? Ai, és molt difícil la vida. Queden 2 minuts, aquí estic amb Drulik, em giro, provo el xut, refuso la defensa, torno a xutar, la para el porter, és impossible marcar, és que... Hòstia puta, tio, una altra vegada aquí estic amb Drulik, la passo a aquest tal Adrian o Adrian, perquè crec que és de Nova Zelanda, un país raro. Queda poc més d'un minut, la trec jugada amb el porter, pilota per Drulik, que combina amb Lucy li torna a Drulik, estic tot sol, xuto i joder, és que és impossible! Cago un cony. En fi, anem a la pròrroga, o gol d'or, o penals, no sé què és, no hi he jugat mai, vale, sembla que és pròrroga, doncs en fi, hi ha un moment que la pilota surt a fora i es preparen per fer l'última jugada i aquí la passen dins de l'àrea, dispara la meva portera i gol, he perdut 0-1, vale, 13 xuts a porteria, 13 passes, 0 gols, he fet 13 putos xuts només amb Drulik, o sigui, i no he xutat tan malament, la meitat és que és infumable, de veritat. Acte seguit repeteixo el partit, que us poso a una velocitat super mega hiper alta, està al 1000%, i, bueno, aquí veieu, hem fet l'1-1, pim-pam, després fem el 2-1, anem a la mitja part, i un cop més estic fallant totes les oportunitats fins que de cop i volta passa això. Pam! O sigui, per què aquest xut, que és el xut més difícil que he provat fins ara, acaba al puto Skyra i els altres han anat a fora? És que no té cap sentit. En fi, que he guanyat 3-1. Jo no m'ho puc creure. A sobre tinc un 9,3, que d'acord que he fet un gol i una assistència, però és que he fet la meitat de passes i de xuts que abans, i abans de xuts anaven entre 3 pals. En fi, és igual. Que he millorat a 65, I hem avançat de ronda. Ara jugàvem contra uns que es diuen J10 i de fet em començaven amenaçant. Us poso ja per això un resum una mica avançat. Aquí faig un bon xut amb Drulik que surt desviat per poc i després me la regalen. Faig un passe i... Com puc fallar això? És que de veritat és impossible marcar, és que no ho entenc. I en canvi ells fan aquesta merda de jugada, em regalen la pilota, es la regalo jo i gol de rebot. És que de veritat, m'estiraré els cabells, em quedaré calvo. O potser millor que no ho faci, perquè aquí ara tinc la pilota amb Drulik, començo a remenar-la una mica i veieu què faig? Patapum! Ara és allò, me quito la peluca, que diuen. Millor que no em quedi calvo. En fi, que aconsegueixo un out a favor després del seu saque perquè Drulik tot motivat la recupera. Però la regalo, no regaleu la pilota, vale? No la regaleu perquè passen coses. Què és aquesta puta merda gol de rebot, de veritat? I en canvi després ells em regalen la pilota a mi, però què passa? Pues que va Drulik i falla, és que ves a la merda, play. Ara ja som a la segona part, seguim perdent, finalment però puc trobar a Drulik, que fa un potent xut a la mitja volta i surt a córrer, del córrer en trec un out, i què faig? Pues li passo a Drulik un altre cop, que és l'única persona que té 2 cames, amb la qual aconsegueix fer el 2-2, i també sap saltar. Bona celebració, la veritat. Després dels 2 gols estic tan motivat que xuto des del mig del camp, evidentment no marco, però llavors ara em regalen la pilota i des de dins de l'àrea, tampoc. Ai,
queda un minut i em tornen a regalar la pilota, estic sol davant del porter i pumba! Es veu que li he rebentat les mans, perquè si no, no entenc com això acaba dins. En fi, ja només queden 10 segons i recupero la pilota amb Drulik i estic tot sol, puc fer un pòquer, però la pilota surt a fora. En fi, he guanyat 3-2 i aquí tenim l'MVP fent morritos i una mirada sexy, m'encanta. Ai, en fi, doncs, m'encanta. De veritat que és això. En fi, us deixo aquí la repetició d'un dels gols, que la veritat és que aquesta repetició es veu molt bé. Tinc un 9,7, tot bé, seguim. I per seguir, després d'aquestes victòries, em fan triar un futbolista d'entre tots aquests. No puc triar la portera, que llavors no sé per què me la posen, però bueno, clar, perquè és del rival, no? I dubtava entre un davanter bo, el defensa de 67 blanc i el defensa de 67 negre. I entre un blanc i un negre ja sabem que el FIFA sempre és millor el negre. Així que efectivament em quedo al defensar negre. L'he triat perquè té 4 de filigranes, per tant poder regatejar, i a més no tenia cap posició de defensa. Veieu que aquí tinc centrocampista i 2 atacantes, doncs això és el que em permet canviar l'alineació i jugar amb més química. Fixeu-vos que ara a fer el canvi tinc 82 de química, i així ja puc jugar el següent partit, que justament llavors m'adono que merda, no li he canviat la roba al negre i per tant va de color blanc una altra vegada. Espero que van de color blanc. Tot i així no confonc i sé quan he de robar la pilota. Aquí, per exemple, faig una bona intercepció i després de l'altre recupero la pilota i el solo aconsegueix arribar a fer un passe i, joder, com fallo aquest xut. Després, al minut 2.25, 2.23, que anem enrere, em fan un gol per sota les cames del porter. Llavors saco de mig camp, aquest amb Drulik remenant-la, no aconsegueixo opció de xut, però aconsegueixo un centre i una volea que surt a fora. Després provo un xut amb solo i aconsegueixo mantenir la possessió, però no aconsegueixo res més que un out, i d'aquest out la passo enrere per solo cap a Drulik per Jake i faig un altre xut que surt a fora. És que no hi ha manera de marcar, o sigui, ja sé que he fet un hat-trick amb Drulik i després 2 gols, però no hi ha manera de marcar, és que és impossible, xutes i... oh, de rebot sí, Déu a la merda! És que només es pot marcar de rebot. En fi, aquesta és la primera jugada de la segona part, la moc molt bé amb Lucy i amb Jake, faig una paret i acabo amb un xut i un altre xut que surt a córner, i el córner és boníssim però surt a fora. Després aquí gairebé em penso que em piten penalti, no és així, i saco de porteria, pilota per solo, ara Lucy cap a Drulik, no hi arribo, saca neix un out, aquí em poso a pressionar com un boig, no aconsegueixo recuperar pilota fins ara, i Drulik se m'acaba a porteria i ara sí que aconsegueixo fer el 2-1. Aquí teniu la repetició, bon xut, molt bé, 0 hora. El quadre rival la perd poc després de sacar, però l'acaba recuperant i em fan aquesta paret amb el pal i gol per sota les cames del porter una altra vegada. En fi, aquí em poso a pressionar com un boig i... ai, és que no la recupero per un pèl, que la portera, no sé, s'ha motivat i ha començat a sortir, saps? Finalment aquí pressiono, no aconsegueixo recuperar la pilota, queden 44 segons, no aconsegueixen xutar, la recupero molt bé amb Lucy per Jake, Jake per Drulik, aquí la tinc amb Jake, xuto i l'atrapa el porter i l'atrapa el... córner, és que, ai Déu meu, en fi, al córner faig una paret, provo un xut, refuso la defensa, torno a xutar i entre 34 persones, com veureu a la repetició, sí que marco. És que aneu a la merda. Hem aconseguit el 3-2 quan quedaven 27 segons, em fan aquest xut quan en queden 20 i, si us plau, ara no perdeu la pilota, aguanteu la possessió. Per això aquí faig el burro amb Drulik, la passo cap a Lucy, faig una paret amb Jake i atenció perquè gairebé faig el quart, però l'atrapa el porter. Però no tenen temps d'empatar, he guanyat 3-2, aquí torneu a tenir a Drulik fent morritos perquè torna a ser l'home del partit gràcies als seus 2 gols i una assistència que em porten a la final d'aquest torneig. Que juga Berlín, que no sé si ho havia dit, aquí tenim ja el negre amb les malles roses de conjunt, no sé si li hauré canviat la samarreta grisa. L'equip aquest es diu Nike, em sembla un nom curiós, i a sobre el símbol és una pantera de puma, bueno, en fi. Comencem nosaltres jugant bastant fort, centre de Lucy cap a Drulik, faig una volea i surt a córner, faig aquest passe en curt que acaba amb un xut que algun dia aconseguiré marcar, i després el següent jugador que us porto és aquí amb Drulik remenant la pilota, però l'únic que aconsegueixo un cop més és un córner, no tenia opció de xut. Ja ha passat un minut, aquí la tinc amb Drulik intentant fer una ruleta, gairebé la perdo, aconsegueixo mantenir la posició i combinar amb tots els jugadors, però la de rosa del seu equip me la roba i m'ataquen, però la torno a robar jo, però ara la tenen ells, finalment la portera me la regala i fallo el xut, cagondena. Ara la tenen ells però me la tornen a regalar, cosa que els agraeixo, i passe de Drulik per Jake, gran assistència que no pot aprofitar el meu company, i ara la mouen ells, queda un minut, hem estat atacant només nosaltres, no han aconseguit fer-me cap xut, i aquí la tinc amb Lucy quan queden 50 segons, pilota per Drulik, que fa el xut com el de l'altre dia, però no aconsegueixo marcar, i de cop i volta l'equip rival es posa les piles, queden 30 segons i em fan una combinació entre el CR7 i Pinto, la bloca la portera però es la regalo, me la regalen i el regalo un out, molts regals pel mig, i què passa quan fem regals? Doncs queden 12 segons, arriben a la frontal, fan un passe enrere amb un xut i em marquen de rebot. Meravellós, anem a la mitja part perdent la final. Comencen sacant ells i la recupero ràpid, l'envio fora, torno a enviar-la fora
i aquest out es complica una mica la vida, han de passar-la enrere, aquí la intercepta un Drulik i provo una vaselina que surt una mica desviada. Poc després tinc un córrer a favor que no puc aprofitar, però just després d'això la portera em regala la pilota, Drulik no perdona i faig l'empat a 1. L'altre equip mira de reaccionar ràpidament, així que només s'ha quedat mig camp avancen metres i acaben fent un passe a la frontal que es converteix en un xut a córner, però el córner el serveixen molt malament. Solo recupera la pilota, la deixa per Jake, que tot sol fa el 2-1. Ja anem per davant del marcador, queda 1 minut i mig, l'únic que vull és que no em marquin, tot i que no m'acaba d'agradar com m'han regatejat a Drulik, així que m'enfado, pressiono, recupero la pilota, torno a estar tot sol amb Jake, però em surt un defensa, així que li passo a Drulik, Drulik li passa a Jake i el xut que l'atrapa el porter amb el peu, l'atrapa, la refusa, semblava una pantera. Potser per això tenen aquest símbol. La torno a recuperar molt bé, pilota per Drulik, ara intento mantenir una estona de la possessió, no vull complicar la vida però gairebé ho faig, la pilota pel porter i aquí ara li tornaré a enviar enrere perquè em pressionen i amb molta classe faig un barret però l'acabo liant perquè sóc jo. Llavors queden 30 segons, s'estan apropant a la meva àrea i Pinto, que porta els cabells llargs com Pinto però és una dona, xuta les mans al porter. Queden 10 segons i m'estan tornant a atacar però la recupero amb Drulik molt bé i tot i que l'acabo perdent és suficient per fer-los perdre a ells el temps just perquè s'acabi el partit i guanyem la Copa. Hem guanyat per tant 2-1 al torneig de Berlín. Espero que us hagi agradat molt aquest primer vídeo del mode volta. Jo he patit molt fent-lo, de veritat que és impossible marcar, gairebé impossible si més no, perquè he acabat fent uns quants gols. Espero que el proper vídeo pugui ensenyar-vos-en més. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,